Ja estan en marxa les obres per renovar la xarxa de clavegueram al passeig de Pujades, entre el carrer del Comerç i el passeig de Lluís Companys. Els treballs serviran per renovar el sistema de recollida d'aigua, així com la connexió amb els diferents col·lectors que hi ha a la zona. Aquestes obres s'aprofitaran també per canviar els paviments afectats durant l'execució de les rases, que es fan quan s'implanten els elements del clavegueram. Mentre durin els treballs, es fan restriccions al trànsit rodat, senyalitzant les zones afectades en cada moment. Està previst que les obres s'acabin al desembre.